Estem aquesta segona hora de programa, en aquest 4 directe d'avui, Canal 4 Ràdio, Canal 4 Televisió, amb protagonistes aquí en aquests estudis d'Espart Vit de Palma. Ens acompanyen el senyor Javier Piña, que és president d'Acinem. Molt bon dia. Molt bon dia a tots. Gràcies per estar amb nosaltres. I Mayra Argüelles, que és la gerent, no? És la gerenta d'Acinem. Hola, Mayra, com estàs? Buenos días. Buenos días. Gràcies per acompanyar-nos. Parlem amb el president i gerenta d'Acinem perquè avui Acinem celebra la seva gala anual, no? Gala anual 2024. Serà a partir de les 6:30 en el Molí Descompte, però abans una pregunta, no? Perquè fa uns dies entrevistàvem en el Xisco Martorell, el president d'Acima, que Pentura Seyent, bueno, li resulta un poc més coneguda. Sacaib, també fa poc celebrava, la passada setmana celebrava també la seva gala. Acinem, no? L'acrònim d'Acinem. Acinem és l'Associació d'Empresaris Instal·ladors de Balears. A qui aglutina, no? Acinem, perquè la gent que ens està escoltant i veient a través de la televisió sàpiga realment de quin sector i de quines empreses estem xerrant. Molt bé. Bueno, has parlat d'Acima, has parlat de CAEP. Acima és una associació d'empresaris de polígonos, de Can Valero, representa, ja ho ha contat en Xisco Martorell. CAEP és la confederació d'associacions empresarials i Acinem és l'associació d'instal·ladors empresaris de Balears. Van ser a Mallorca, ara han canviat el nostre estatut perquè tenim instal·ladors de Menorca i d'Eivissa i nosaltres som associació d'empreses instal·ladores de Balears. Quins instal·ladors aglutina Acinem? Bàsicament, un percentatge elevat d'instal·ladors elèctrics. Però, ojo, en tota aquesta transcendència, fa un parell d'anys, a part d'electricitat, vam aglutinar els de telecomunicacions. I llavors, en tota aquesta transcendència de la transformació energètica, surten nous elements en els quals intervenen uns factors nous on l'electricitat forma part i té un pes molt, molt important en l'eficiència energètica i la transició energètica. Con la qual cosa, el nostre ventall d'associats s'amplia amb empreses instal·ladores mecàniques, de clima, per dir-ho d'una manera. També tenim instal·ladors que fan detecció d'incendis, intrusió i etc. Avui, a dia d'avui, Acinem està format per 545 empreses instal·ladores de Mallorca i qualcuna, torno a repetir, Menorca i Eivissa. Sí. Més de 500 empreses, que són molts. En quant de treballadors, aproximadament, serien en aquestes... No ho sabria. Complicat. No ho sabria, perquè potser és un col·lectiu. Un col·lectiu superior a 4.000 treballadors, sí. En definitiva, pertenecemos a las operaciones que se llaman auxiliares de construcción. Lo más importante de las empresas de Acinem es que solo pertenecen a Acinem profesionales y empresas habilitadas en industria, que es lo que marca nuestro estatuto y lo que marca la regulación de industria y la que pertenece a nuestro sector. Avui teniu aquesta gala anual en el Molí de Descompte amb lliurament de premis i, bueno, entenc que és un... Bueno, és un moment de retrobament, no? I de fer un poc de balanç també de lo que ha estat aquesta enguany, no? Sí, efectivament. Bueno, nosaltres durant l'any feim dos activitats, dos actes. Un el feim per mitjà final de juny, més o menys el mes de juny, que és lo que és l'assemblea, on està dirigida en els associats. I llavors, dins el mes d'octubre, feim lo que és la gala, on estan convidats pues, totes aquelles administració, col·lectius, en els quals nosaltres treballem de manera paral·lela durant tot l'any, no? Podríem dir l'administració pública, podríem dir CAE, podríem dir mitjans de comunicació, podríem parlar de totes aquestes entitats col·laboratives que feien de formació, els nostres distribuïdors, els col·laboradors distribuïdors que estan amb nosaltres i, per suposat, tots els associats. Com deia vostè, parlem de... Clar, i na Mayra, estem parlant de més de 500 indústries, 4.000 persones, i parlant d'un col·lectiu, com vostè deia, certament important, no? I sobretot amb, aquest, bueno, amb aquesta qüestió del canvi climàtic, la importància que té aquesta qüestió i la importància que tenen els instal·ladors. No sé quin moment es troba vostè, es troba aquest sector en concret, no? Dels instal·ladors, aquestes associacions d'Acinem,
Sí, perquè fa pocs minuts parlàvem amb el seu president de la Federació de Transports, ens deia que hi ha una manca de personal, no? I que estava preocupat per aquesta qüestió, relleu generacional. No sé si això també es pot aplicar, no? en aquest sector de, i en les seves empreses associades a Cinem. Sí, evidentment, també se poden traslladar al nostre col·lectiu. No? El nostre col·lectiu és un col·lectiu en què nosaltres hem de professionalitzar el sector, com ha dit na Mayra. Les empreses que formen part de Cinem són empreses habilitades, són empreses que són professionals, molt regim per uns reglaments electrotècnics per fer les instal·lacions, i necessitem donar valor a la nostra professió i formar. Tenim un volum de feina important i molt falta, tenim una mancança de professionals. No de professionals com a tal, sinó mancança de talent. Les FPs tenen alumnes, però les FPs, el nivell de resultats o la gent que surt d'FP no cobreix les necessitats que tenen les nostres empreses. I nosaltres el que hem de fer paral·lelament és fer cicles formatius i formació per reinsertar dins el món laboral gent que és talent. És el talent, el que diem és talent de les empreses. Qual? Sí, Mayra. Piensa, Andrés, que nuestro colectivo pertenece a esos instaladores que tienen que desarrollar los trabajos y los proyectos relacionados con la electrificación, la descarbonización, las renovables y empujar a todo nuestro territorio. Somos las manos hacedoras que pujan al territorio hacia la Agenda 2030 que todos tenemos que cumplir. Hay tres datos que podíamos aportar a lo que nuestro presidente ha estado diciendo. En agosto del 2023, la profesión de las instalaciones eléctricas se ha incluido en el catálogo de profesiones de difícil cobertura. Eso cambia también algunas relaciones, por ejemplo, con colectivos de extranjería, imprime diferencias en nuestra forma de trabajar, sobre todo a nivel de recursos humanos. El 73% de nuestras empresas y nuestros empresarios están preocupados por contratación del talento, y el 86% de ellos, en la más reciente encuesta de Asinen, están preocupados también por la formación continua. Es decir, llevamos 3 años con una contratación muy fuerte y ahora los empresarios nos transmiten que, además de la contratación, necesitan formar a todas esas personas que han metido en las empresas y que están ahora en nuestro sector trabajando. Claro, cuando el presidente dice que en la AFP no sean realmente el personal cualificado, algo estamos haciendo mal, ¿no? Habría que hacer un replanteamiento o mirar a ver qué podemos mejorar en esa AFP, ¿o no lo he entendido bien? No, jo no dic que no surti gent qualificada, la gent subqualificada, el que passa és que no surt la quantitat de qualificats com per cobrir les nostres necessitats. La demanda que hi ha en el mercat laboral. Estem dins una transformació energètica, una electrificació, i hi ha una demanda de personal. Els alumnes que surten d'FP no estan tots per cobrir aquestes necessitats, amb la qual han de cercar talent a uns altres horitzons. Això és el que jo dic. Clar, i aquí ens trobem amb altres qüestions, no? que també parlàvem amb el seu president de la Federació de Transports, no? Que és el tema de l'habitatge, de fer bueno, pues, que la gent pugui venir i que sigui atractiu venir aquí, aquestes condicions que entenc que també bueno, pateixin, no? Aquestes empreses, les empreses associades a Cinem, no? Com qualsevol empresa de qualsevol sector. No? Supos que sí. Hi ha empreses que, de fet, hi ha qualque empresa que té un volum de negoci important a Mallorca, el qual gestiona 60, me consta que gestiona 60 pisos de lloguer per seu personal. Per seu personal. Per personal que du de fora. És un poc el que feien o fan en alguns hotels també, no? Que personalitat facilita, sí, un poc aquesta vivenda, no? Sí. Por eso nosotros impulsamos la idea de un enfoque de la vivienda, por supuesto social, porque es un problema social y hay que dar una solución social, pero también un enfoque laboral. Quizás hay que diseñar viviendas de determinado tamaño y determinadas condiciones para alojar perfiles temporales ligados al trabajo. Hay empresas de la asociación como Estel, como I2M, como San Paul, que tienen trabajos ligados al desarrollo de las cadenas hoteleras, pues en Jamaica, México, República Dominicana, Canadá. Y tienen plantillas estables allí que podrían servir aquí. Entonces, hay determinado trasiego y viaje de trabajadores posible que enriquecería nuestro momento productivo en determinados hitos que necesitemos para desarrollar el trabajo.
Uh-huh. Es un nuevo enfoque. Hablabas, Mayra, tú antes de formación. La veritat és que Ventura n'hi ha molta gent que desconec, no? Però des de Cinem se proposen moltíssims de cursos, no? Formatius que Ventura estaria bé que la gent els conegués, no? Bueno, de fet, ara mateix, el que hem comentat, pel mes d'octubre, no? Ara d'aquí poc, començarà un curs en la col·laboració de la Càmera de Comerç i Càritas, que és un curs d'arraigo. És un curs per més de 45 anys, de gent de fora, i el començarem ja mateix, en aquest curs, no? Amb aquesta col·laboració. A part, tenim en Vicenta 11 un curs que ja el tenim en marxa, i a part, també avalats per la Càmera de Comerç, tenim uns altres cursos, ja duim dos anys fent cursos de formació per preparar en aquesta gent i entrar a formar part en aquestes empreses instal·ladores associades. La importància de la formació, no, Mayra? Absolutamente. Formació continuada, no? Sí, Asinen és una patronal, és un col·lectiu d'empreses, però necessita formació contínua. La curva del coneixement humà se duplica cada dos anys pràcticament i, per molt bé que formem en la FP, per molt bé que formem en la universitat a nostres enginyers, pues, en un breu període de temps, aquests enginyers, aquests graduats superiors i mitjans de la formació professional necessiten més coneixement actual. Per això Asinen és un centre SOIP FP, desde el año 2014, hacemos y desarrollamos más de 74 formaciones al año. Y, más de 74 sí, formaciones. Y claro. Un trasiego importante de más de 1.600 alumnos. Y la formación para la inserción, además de la formación continua, es una labor muy importante para nosotros porque con eso hemos desarrollado ya desde el año 2022 un área de empleabilidad que no es solo tener una bolsa de trabajo para anunciar y emplear, sino también una bolsa y un puente sociolaboral de oportunidades para muchos colectivos con los que previamente no trabajábamos, pero que ahora entendemos que debemos abrir nuestra puerta a la diversidad del talento, a la diversidad funcional, que es este proyecto 11 al que ha hecho referencia Javier, a la diversidad cultural, que son los proyectos que hacemos ahora con extranjería para arraigo por formación y arraigo social. Entonces, Asinen tiene ahora mismo una visión de puente de inserción de personas muy, muy importante. ¿Y qué perfil tiene? Si es que se puede definir un perfil tipo de esta gente que acude a vuestros cursos de formación, ¿es más masculino, más femenino, una edad determinada? No es un perfil tipo, ¿no? Está claro que es un entorno tremendamente masculinizado. Por eso ahí quería ir un poco, ¿no? Porque claro, estamos hablando muchas veces de trabajos físicos, ¿no? Y lo digo, evidentemente, no voy a decir que se donen no pueden hacer según quienes tascas. No debemos decirlo porque no es verdad. No, quienes tascas, pero... Jo crec que tant els dos, tots poden fer feina d'instal·lació elèctrica. Val? És veritat que hi ha moments que hi ha sobrecàrregues, però hi ha una llei de PRL que tampoc ens permet fer tasques on hi hagi grans esforços. I si no, les empreses han de tenir les seves eines, els seus equipaments per planificar i desenvolupar de forma correcta les instal·lacions. Con la qual acabuda. Una instal·lació elèctrica és molt ampla, no és, té molts aspectes, des de la planificació, des de la compra de materials, des de l'execució, des de la posada en marxa i l'entrega de l'obra, amb la qual en aquesta fase de construcció, en aquesta fase de desenvolupament, hi ha cabuda per tothom. El que han de ser capaços, i és una part que els empresaris és important que ha de tenir clar, és com gestionar el talent. Tenim el talent? Molt falta gent, però tenim talent. Aconseguim talent d'una manera o de l'altra. En cicles, en certificat de professionalitat, que venguin de FP, en gent que no té estudis, però que empresaris els incorporem a les nostres empreses per fer cantera, el que antigament dèiem fer banquillo, i tot aquest personal entren dins secció. I ara, l'empresari el que ha de gestionar és aquest talent. De quina manera i que la producció sigui la més òptima, que és el que
anem a cercar també. Sí, és com un equip de futbol, i un poc la seva comparativa i tal, que se posar cadascú allà on pot rendir millor, no? Sí. Per l'equip, no? El trabajo con las organizaciones no gubernamentales que desarrollamos, por ejemplo, con Cruz Roja, con Cáritas, con Cámara de Comercio, con la ONCE ahora también, implica ya que ellos mismos nos proponen distintos colectivos y perfiles. Por ejemplo, Cámara de Comercio, llevamos 2 años trabajando con PICE, que es el Fondo de Garantía Juvenil. Son niños, bueno, perdón, son personas entre 17 y 29 años. Jóvenes. Jóvenes. Jóvenes, donde todos los empresarios coinciden, lo importante es la actitud más que el conocimiento, porque hay una fase de apuesta que él ha mencionado que es muy importante. Hay todavía cierto miedo a la contratación por parte de los empresarios de perfiles menores de 18, porque entrañan aspectos de contratación especiales, prevención de refuerzo, comunicación especial a los tutores, etc. Pues un entorno que dificulta un poco o añade un poco de problemática. El colectivo de más de 45, más de 55 también tiene cabida. Tenemos contrataciones de éxito de 60 a 62 años. Se alarga la vida laboral y no hay límite para esto. Y las mujeres, hay que desmitificar que no puedan entrar en este sector, porque solo tenemos casos de éxito con las personas que participan y que sean mujeres. Ahora mismo, en el curso de la ONCE, hay 3 mujeres y diría que son de las mejores de la clase, sin duda. La semana que viene empezaremos con un curso de fontanería específico con 11 personas que van a estar contratados por una empresa y hay 2 mujeres fontaneras. Entonces, creo que poco a poco nuestro idioma va cambiando. El de la asociación también, porque desde agosto nos llamamos Asociación de Empresas Instaladoras de Baleares, que ya no es empresarios instaladores con género. Entonces, vamos adaptándolo todo. Asociación de Empresas Instaladoras de Baleares. Bueno, pues, hay que quedarse con esa nomenclatura y con ese nombre, ¿no? Avui, en aquesta gala, crec que teniu previst també pues, un jurament d'un premi, no? Especial, no? En aquesta gala. Sí, cada gala, des d'ho fer 8 gales, si no recordo malament, no vaig equivocat, entregar un premi a un empresari, a una empresa, que la distingim per el seu recorregut. Enguany li ha tocat una empresa mallorquina, una empresa que creada des de l'any 1983, si no recordo malament, una empresa capital mallorquí, una empresa que aposta pel territori mallorquí i tècnicament preparada, que desenvolupa components electrònics, que està molt focalitzada en l'estalvi i millorar l'estalvi energètic dels establiments hotelers, i l'empresa se diu Robot. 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 Molt bé, doncs enhorabona per aquesta empresa. No, supos que ja ho sabia ella, no, no estem fent spoiler. Eh? Ja han rebut la seva comunicació i saben que han guanyat aquesta, doncs, des d'aquí aquesta felicitació, no, per aquest premi d'enguany a Cinem. Un parell de qüestions més abans d'acabar aquesta entrevista. Un parell de qüestions bueno, que s'han de dirimir a nivell nacional, no? Però que volia conèixer la vostra opinió. No? El tema de la reducció de la jornada laboral és un tema que està en el debat polític, ho ha plantejat el govern, que ho està xerrant, no? I amb els sindicats, amb la patronal, que sembla que la patronal no està molt massa d'acord. No? Quina opinió teniu des de Cinema sobre aquesta qüestió, com podria afectar o no afectar a les empreses, en aquest cas instal·ladores, que bueno, són associades de Cinema? Bueno, bona pregunta, no me l'havien fet mai aquesta pregunta. No sé si te la sabré contestar de la manera correcta, però bueno, nosaltres, les empreses instal·ladores, formen part del conveni del metal. El conveni del metal ja diu que no són 40 hores setmanals, són 39 hores setmanals, amb la qual ja no són 3 hores que ens lleven, sinó són 2 hores. Bueno, ho duren de la millor forma possible. Bueno, él lo ha explicado y yo creo que al final los empresarios siempre se adaptan. Hay que ver también cómo se aplica, porque a veces hablamos también, han hablado. Sí, conocemos el titular, pero luego la letra pequeña y... Sí, el titular y todo parece anunciar que se va a manifestar, que serán 38,5 en el 2024 en diciembre, veremos ver, y 37,5 en enero del 2025. Los empresarios se adaptarán siempre.
El coste, hay un coste, porque una de las condiciones de esa reducción de jornada no es solo el tiempo, sino que se mantenga la remuneración de las personas. Entonces, hay un coste empresarial inevitable. No solo coste empresarial, sino que eso se revertirá en el ciclo de la economía, es decir, los productos que nos lleguen a nuestras casas serán más caros, los servicios que contratemos, por desgracia, también tendrán repercutidos esos costes. Y por otro lado, es la adaptación a cada convenio y a cada sector empresarial, donde hay una bolsa de horas, dicen un 10%, en nuestro caso ya está diseñado en el convenio una bolsa de horas que se pueden mover en el tiempo para adaptarse a los momentos productivos. Así, en particularmente como asociación, ya está adaptada a 37,5 desde hace tiempo y reconozco que es verdad que las instalaciones y el mundo ligado a la construcción pues tendrá que adaptarse irremediablemente. Mm-hmm. I també s'haurà d'adaptar, entenc, a un altre tema que també es planteja des del govern central, no? Des del Ministeri de Treball, que entenc jo que és el tema de la flexibilització d'aquestes baixes laborals, no? Que és un altre tema que també ha plantejat el govern i que el govern central i que entenc que també afectarà, no? A qualsevol empresa i a les empreses de cinema també, no? Evidentment. Teniu qualque opinió sobre aquesta qüestió? Bueno, hay bajas ya flexibles de todos los colores. La verdad es que no se conoce mucho, ¿no? Porque estamos lo mismo, en el enunciado y tal, pero no sabemos realmente cómo... En cuanto al género, a las bajas ligadas al ciclo menstrual o menstruaciones dolorosas de las mujeres, ya se aplica. Mi opinión, y soy mujer, es que realmente me parece a veces confuso y extraño que se pueda expedir una baja por un año, presumiendo que todas... las menstruaciones eran dolorosas de una persona. No lo sé, y además soy médico. Me cuesta digerirlo como gestora de personas, la verdad. Y hay bajas que realmente son cuestionables. Creo que la Dirección General de Trabajo de Baleares y la Secretaría Autonómica de Trabajo tiene un plan próximo a desarrollar sobre el absentismo laboral, que creo que es absolutamente necesario, porque en todo caso estamos hablando de más tiempo productivo. Está la reducción de la jornada, la flexibilización y finalmente lo que estamos perdiendo son valores y cultura de trabajo. Entonces, esto es lo que nos tropezamos los empresarios, que no siempre es crisis del talento, sino crisis del compromiso de las con las empresas. Jo el que voldria afegir és que crec que els empresaris el que tenim l'obligació és de crear bons ambients de feina. Si tenim creat bons ambients de feina, els empleats vendran contents i satisfets a fer la feina. Con la qual possiblement totes aquestes baixes laborals que vostè m'ha demanat potser no ni els hi viurem. Els polítics legislen, apliquen normatives, els empresaris els han d'aplicar aquestes normatives, però tenim un compromís en els empleats. Si l'ambient de treball és agradable, crec que les baixes no hi són. En veure que aquestes baixes que diu la legislació, no sé exactament, no entrat en els detalls. És una proposta, no entrat en els detalls. Però sí que és veritat que sí que vivim les baixes paternals. I les baixes paternals són complicades per una empresa instal·ladora. Perquè les empreses instal·ladores vivim de formar en el personal i del valor afegit. Moltes vegades nosaltres no només oferim un producte, oferim un valor afegit a les instal·lacions. Con la qual cosa, tenir aquesta baixa paternal d'un treballador, home o dona, ens pot afectar. I a vegades reemplaçar aquest lloc de feina és complicat. Però al final, els empresaris, les empreses, són camaleònicos, ens hem d'adaptar a aquesta situació, ens hem d'adaptar, és que no ens queda més remei. Som, al final, són els qui reben de per tots els costats, però no ens tomben. Ens aixecam i continuem a fer feina, perquè crec que som els valents, empresaris i autònoms, som els valents per tirar endavant l'economia, en aquest cas, de Mallorca o de Balears. Insistiendo en lo que ha dicho Javier, que estoy totalmente de acuerdo con el desarrollar el bienestar de los empleados en las empresas, yo diría que hay que poner énfasis en la prevención de riesgos laborales. Creo que también ahí está un plan de futuro ligado a la prevención del absentismo, no solo una prevención de riesgos laborales, hablando de seguridad industrial en cuanto a la obra, sino a maniobras,
técnicas y desarrollos y planes para prevenir las lesiones de espalda, las lesiones o las enfermedades mentales, para tener una profilaxis dentro de la empresa mucho más amplia que lleve a una vida saludable en el mundo laboral y, por supuesto, entonces menos bajas. Hem parlat molt de reptes, no? I de qüestions en aquests darrers minuts que afecten en aquestes empreses associades a CINEM, l'Associació d'Empreses Instal·ladores de Balears, ho deixarem sense gènere, no? És així. No sé si ens queda qualque repte més, no? Que es plantegi vostès per aquests pròxims anys, no? I del que no hem xerrat encara. Bé, jo crec que el que han duit recorregut en aquests 3-4 anys de legislatura que ja estic, tot això que els meus companys presidents anteriors han fet, jo crec que han fet molta feina. Hem establert una sèrie de pilars dins l'associació que ens donaran continuïtat i seguim apostant per la formació, perquè crec que és una cosa important, i donar un assessorament tècnic també als nostres associats. Jo crec que estem parlant de continuació, continuïtat. Totalmente de acuerdo. La formación es uno de los pilares básicos de nuestra asociación. Diría también que la consolidación de las empresas. Tenemos un tejido de empresarios autónomos importantísimo. De nuestras 545 empresas, 226 están entre 0 y 4 trabajadores. En esta legislatura asistimos a un impulso y sobre todo una visibilización del trabajo autónomo, las ayudas para autónomos cuota cero dual y autónomos consolidados. Me gustaría que fuera una línea que continuara en el tiempo. Creo que también tenemos que hacer progresar a esas empresas de 0 a 4 trabajadores a una gestión más ambiciosa, más optimizada y de mucho mejor rendimiento y convertirlas en modelos de empresas un poco más europeos de cierto volumen más. No mucho más, pero sí un poco. Sobre todo trabajar la profesionalización en la gestión de nuestras empresas. Muy bien, pues hemos hablado estos últimos minutos con Javier Piña, que es presidente de CINEM, Asociación de Empresas Instaladoras de Baleares, y con Mayra Argüelles, que es su gerente. Hoy celebran la gala anual del año 2024 en Esmolí Descompte, a partir de las 6:30 aproximadamente, ¿no? Correcto. Ahí rebuda i després i tal, durarà molt o no? Perquè aquestes gales solen... A partir de les 6:30 i el que és la gala en si és a les 8. A les 8? A les 8, amb una duració aproximada d'una hora. O sigui, entre 6:30 i 8 és un poc de... Sí. Pues això, no? Rebre els associats i un piscolavis. Estàs invitado, nuestras galas son de riguroso reloj. Tenemos escaleta de cumplimiento absoluto. Televisivo, no? Com si fos un programa de ràdio de televisió, no? Te garantizamos menos de una hora. Molt bé, doncs enhorabona, gràcies per estar amb nosaltres avui, que sigui tot un èxit, que ho serà segurament aquesta gala, i seguirem parlant, però la veritat és que molt interessant aquesta oferta i aquestes propostes, sobretot formatives, de les que parlàvem, que ofereix a CINEM dins d'aquest sector de les empreses instal·ladores. Senyor Javier Piña, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Mayra Argüelles, gràcies també per estar amb nosaltres. A vosaltres. I fins a la pròxima, que vagi bé. Moltes gràcies.